Benvinguts! Avui us ensenyarem a fer un estel japonès o koi nobori. Necessitem una ampolla petita de plàstic, una bossa de bessura blanca, paper de cel·lofan, un punxó, un cúter, un retolador, corda de barra, un cordó, una barra de fusta, un clip i un clau de penjar quadros. Començarem tallant l'ampolla de plàstic als dos extrems. Després, amb la bossa de bessura, tallarem aproximadament la mida d'un din A4 i el doblarem per la meitat. Començarem a dibuixar la primera part del nostre peix koi nobori. Per l'altre cantó farem el mateix i començarem amb el paper de cel·lofan retallant com un puzzle les parts que vulguem que se'ns vegin de colors. El cap, farem la cua, també farem les escames de diferents colors, de la manera que ens agradi més o combinar els colors que nosaltres vulguem. Un detall per acabar. Forrarem la nostra ampolla de plàstic tallada amb el disseny que hem fet del peix. Encolarem ben bé els extrems i el que farem ja amb la cua, que ens sobra més o menys un pam de marge entre l'ampolla i el plàstic, amb el punxó farem dos orificis, un en a cada extrem del peix, que ens hi pugui passar el cordill. Passarem un cordill que ens quedarà doble i farem un nus en l'extrem. En l'altre cantó farem el mateix. Ajuntarem els dos extrems i ara amb el cargol de penjar quadros passarem un cordill que ens quedarà doble i farem un nus a l'extrem. Ara podrem unir ja el nostre bastó amb el koi nobori, amb l'ajuda del clip que hem ficat en el mig. I ja tenim el koi nobori acabat, el nostre estel japonès personalitzat. Gràcies, adeu, adeu! We better get some work done.